Bé, molt bona tarda, companys. Ja sabem que hi ha molta gent esperant. Deixarem 2 minutets de rigor perquè vagi entrant la gent. I bé, en fi, molt bona tarda. Benvinguts a la sèrie de webinars i monogràfics que des de Microgestió portem a terme des del confinament. Avui, moltes sorpreses i amb molt bona companyia, d'acord? Ja ho veieu el títol, l'iPad, el meu nou assistent personal. L'iPad, potser molt popular aquests dies, però veurem aquesta tarda si el gran desconegut o una part molt desconeguda. Jo, pels que no em coneixeu, soc la Marta Ruiz, soc la coordinadora del programa de formació a Microgestió i aquesta tarda m'acompanya, entre d'altres, que ara us presentaré, el nostre gran capità. Jo ja li dic capità. Miquel Àngel, bona tarda. Miquel Àngel Prats, amb nosaltres un altre cop. Bona tarda, com esteu? Molt bé, perfecte. Aquí de viatge un altre cop. Molt bé, i tant, i tant. I tant. De fet, una de les qüestions que, sobretot en microgestió, hem volgut també començar aquest segon viatge, aquest viatge d'aquest segon trimestre, precisament era aterrar i tocar de peus a terra i sobretot tractar una de les qüestions que a vegades és molt oblidada, que és disposem d'un iPad, disposem d'un aparell com també pot ser un iPhone, que probablement els Reis ens l'han pogut portar, però de cop i volta no el sabem fer anar o tenim moltes dificultats per poder-lo treure al màxim de profit. Per tant, en aquest nou viatge el que volem sobretot és, en primer lloc, partir de zero i, per tant, que perdem la por, en aquest cas, en aquests nous aparells que ja porten amb nosaltres força temps, però sobretot anar a allò més bàsic. Però anar a allò més bàsic vol dir, sobretot en aquest sentit, conèixer quines són aquelles qüestions més funcionals que em permeten a mi poder arribar a ser, en aquest cas, més productiu. D'acord? Per tant, el que farem serà, una vegada tinc aquest aparell, exactament què és el que he de fer, com el puc, en aquest cas, configurar, fer-me el meu. En aquest sentit, el que volem, amb els dos convidats que tenim avui, que són dos excel·lents ADEs que després els presentarem, que són l'Enrique i la Mireia, precisament repassar aquelles qüestions bàsiques, essencials, que en aquest cas nosaltres, lògicament, des de microgestió mirem en els docents, però tant se val que sigueu docents. Estem molt pensant, sobretot per tot el col·lectiu que de cop i volta té un iPad o té un iPhone i li agradaria treure el màxim profit. Per tant, parlarem de fluxos de treball. Parlarem, sobretot, de treure el màxim profit a qüestions que són, com deia, essencials. I volia proposar-vos una petita juguesca, una petita endivinalla. Jo us diré ara 3 paraules i que em pugueu dir quina relació tenen, perquè són molt boniques, són paraules que tenen una relació entre elles. Les paraules són dominar, majordom i domesticar. Doncs precisament aquestes 3 paraules són la finalitat dels webinars que tindrem aquest dia aquí, aquests dies, en aquest sentit, amb nosaltres des de microgestió. Com us deia, he parlat de domesticar, he parlat de dominar i he parlat de majordom. Fixeu-vos que tots aquests 3 mots tenen la mateixa arrel llatina i també fins i tot grega, que vol dir domos, que vol dir casa. Vol dir que quan parlem de domesticar, sobretot el que volem dir és fer de casa, fer de casa. I el que volem és, precisament, amb aquests webinars, és aprofitar l'iPad per fer-lo de casa, per fer-lo nostre, per personalitzar-lo. És a dir, per ser capaços que sigui el nostre majordom digital i, per tant, per dominar bona part de les aplicacions i eines que ens aporta. Dit això, Marta, jo crec que és de rebut que puguem, en aquest cas, presentar, com et deia, els nostres convidats avui. Molt interessant perquè ens acompanya avui molt contenta a Mireia Salazar i Enrique Ferrero, els que ens seguiu en aquests monogràfics ja els coneixereu perquè van estar amb nosaltres parlant de workflow i com els docents encara van a l'iPad i les activitats dins de l'aula, però aquesta tarda estan aquí perquè ells sí que han aconseguit en un temps prudencial domesticar, com deia el Miquel Àngel. I realment l'iPad s'ha convertit en una eina indispensable per a ells en el que és la gestió del temps i la productivitat. Mireia, Enrique,
Encantada i mil gràcies també als que esteu aquí aquesta tarda, que sabem que estem en un segon trimestre dur i que a aquestes hores, per tant, moltíssimes gràcies per seguir dedicant el vostre temps a aquests monogràfics, d'acord? Enric i Mireia, tinc el gran plaer de tenir-los avui com a companys d'Apple Distinguished Educators, que molts de vosaltres ja sabeu que és una comunitat de professorat en actiu que estan certificats per Apple precisament per això, per fer unes pràctiques educatives a l'aula que tenen un impacte espectacular. I no només això, són ambaixadors en la creació de continguts i aquesta tarda ens han volgut acompanyar precisament per ells, per posar avui en veu de docent què és l'iPad a la seva vida i quins trucs i quines fluxos de treball ens poden ajudar segons el seu punt de vista des de l'aula. Sens més, Enrique i Mireia, encantats d'estar aquí amb vosaltres avui i presenteu-vos endavant, us deixem la veu i a veure què ens ensenyeu aquesta tarda perquè tothom es pugui anar dient ho puc fer. Mireia, endavant. Si vols presentar-te 5 minutets... Hola, bona tarda. Doncs res, jo soc la Mireia, soc una mestra de primària a les escoles Betlem, aquí a Premià de Dalt, i la meva especialitat, tot i així, és la llengua anglesa. Sempre m'ha encantat la llengua anglesa i des de fa 3 anys doncs, coordino aquest departament. I com ha dit la Marta, el 2019, juntament amb l'Enrique, doncs vam ser seleccionats per Apple com a Apple Distinguished Educators i això em va donar l'oportunitat d'ampliar molt els meus horitzons i d'agafar un nou rol també a l'escola com a suport tecnològic i pedagògic al professorat de primària. Sí, Enrique, si vols dir alguna coseta teva. Endavant. Sí, si em dones la paraula, jo parlo. I tant, jo te la dono. No, abans de parlar, agrair a Marta, a Albert i a Miquel Àngel per haver pensat en mi en aquest cas, i crec que a Mireia també, i a Microgestió per organitzar aquests webinars, aquesta sèrie per a que l'hem pogut domesticar els seus aparells. Abans de dir un poc la meva idea o qui soc, jo he de dir-vos i he de ser realista. Domesticar l'iPad és fàcil. Dominar l'iPad no és tan fàcil perquè Apple té la bendita sort o la bendita gràcia d'anar millorant-los cada dia. I per tant, cada dia apareixen noves eines, noves utilitats i per tant, dominar l'iPad és un treball que començarem avui i no l'acabarem fins que Apple decidisca deixar de produir iPads, que espero que no ho siga, mai. Però bé, dit això, simplement dir-vos que soc profe de secundària, en aquest cas la meva especialitat és física i química, però en la Salle, que és el col·le on dono classe, també m'encarreguen de matemàtiques, de biologia, en fi, som un poc de tot. I ahir és on principalment focalitza el meu flux de treball, la creativitat dels meus alumnes, etc. En el meu col·le fa ja 8 cursos amb aquests que estem treballant amb iPads i la veritat és que ho hem notat molt. Ho hem notat molt en quant a la productivitat, la creativitat, la independència dels xavals i la veritat és que a dia d'avui no podríem funcionar sense la tecnologia d'Apple. Molt bé, doncs arribat aquest moment, Enrique, Mireia i Miquel Àngels, què us sembla? Tots els que esteu aquesta tarda aquí amb nosaltres en aquest viatge, agafeu el vostre dispositiu perquè serà molt interessant. Ara ells començaran una ronda d'aspectes molt genèrics. El que deia el Miquel Àngel, començarem des de zero perquè tothom avui es pugui fer seu i personalitzar. Hi ha una primera part avui, recordar-vos que hi ha una segona part del monogràfic, ja us ho farem arribar, on parlarem d'altres aspectes més amunt. Però avui comencem des de zero. Enrique, Mireia i Miquel Àngel, anirem fent debat entre amics. Recordeu-vos que tenim el xat en qualsevol moment, si voleu que repassem qualsevol coseta, si voleu llançar qualsevol reflexió respecte al que considereu oportú, estem aquí per contestar-vos. Jo m'encarregaré de seguir el xat i anar llançant una miqueta als meus companys les preguntes que aneu fent. Perfecte. Miquel Àngel, sí? Jo diria, escolta, la primera cosa, Enrique, la primera qüestió que en tenim, en aquest cas, un iPad, seria començar potser, almenys diré el que vaig fer jo, és a dir, per a mostra, perquè diuen un botó, que és començar per les coses més bàsiques de les icones i les qüestions més bàsiques de la pantalla. Per tant, escolta'm, com endrecem, com posem, gairebé us diria el dock, etc. Hem fet un esforç molt important també perquè pugueu veure tots en pantalla, doncs en aquest cas, un iPad perquè pugueu seguir-ho i que no tingueu problemes. D'aquesta manera ens aneu veient a nosaltres i també aneu veient el que l'Enrique i la Mireia aniran fent. Per tant, diria, Enrique, és a dir, què hem de fer per poder endreçar el que seria, doncs, escolta'm, les coses tan bàsiques com moure's
en aquest cas per la pantalla, per les apps, pel doc? Correcte, Miquel Àngel. La primera cosa que un alumne o una persona fa quan té l'iPad en la mà, o podríem extrapolar el que vaig a contar ara a un iPhone, El primer de tot, després d'engegar-lo, per supost, és connectar-lo a la Wi-Fi, que això Mireia ho controla molt millor que jo, i ho explicarà ja després, i després ajustar tot allò que apareix en la pantalla a les meves necessitats, allò que jo vull fer. I els xavals de cinquè, de quart de primària, o inclús una persona que ja no està en l'escola, que utilitza l'iPad, el primer que vol fer és canviar el fons de la pantalla. És el primer normalment que fan els alumnes i el primer que fem els usuaris. Doncs fico la foto del meu fill, la foto de la meva nòvia, del meu marit, el que siga, el que vulgui. Aleshores jo vaig a moure'm per la pantalla, espero que tots ho veieu, i vaig a seguir amb aquest punt d'aquí, que és el que vaig anar aprenent per a que vosaltres pugueu seguir-me. Intentaré anar molt espaiet i, si per favor, si algú es perd, tota llibertat per via xat, digueu-me, Enrique, para, o torna-ho a explicar i jo ho torno a explicar, sense cap problema. Aleshores, per a canviar el fons de pantalla podem actuar de dues formes. La primera i més ràpida és, si jo vull ficar una foto, directament entraria en l'app Fotos, que tinc aquí, i jo, per exemple, vull seleccionar aquesta perquè veieu que a mi m'agraden molts els pardals, li diria al botó o a l'opció Compartir, i vist de compartir, una de les opcions que m'apareix és utilitzar com a fons de pantalla. Directament faria clic ahí i automàticament vaig a fer-ho i li diria definir. Ja em dona dues opcions. Sols per a quan la pantalla estigui bloquejada, sols per a pantalla d'inici o amb dues. Vaig donar-li amb dues. I aleshores, automàticament, aquesta foto se me queda com a fons de pantalla. Aquesta seria la forma ràpida. Només podria canviar el fons. Però, si vull fer més coses i me'n vaig a l'aplicació de configuració, que és aquest, que és com un engranatge, jo la tinc aquí, ara us explicaré per què la tinc aquí, però normal és que tot el món la tinga per aquí. Si entre en configuració, tinc un apartat que s'anomena, el veieu aquí, fons de pantalla. Aleshores, si faig tab, tinc diverses opcions. I una d'elles és seleccionar un fons nou. I aquí tinc o bé accés a totes les meves fotos o bé accés a fotos o muntatges que em dona Apple de sèrie. Jo podria fer tab aquí i triar, jo crec que abans tenia posada aquesta d'aquí, doncs vaig a posar l'altra vegada. I tornaríem a fer el mateix. Aquest és un poc el primer que fan els alumnes i el primer que fem nosaltres com a usuaris, segur, que és adaptar-nos a aquest fons de pantalla. La segona part que fan els alumnes i que fem també nosaltres és fer com una visió de totes les aplicacions que tinc i anar llevant tot allò que per a mi és brosso, és a dir, que per a mi no val per a res. Com puc llevar una aplicació? Doncs és molt fàcil també. Simplement hi ha que agafar el dit màgic, tocar sense alçar el dit, tocar, no fer tab, sinó tocar l'aplicació. Per exemple, jo vull llevar aquesta aplicació, mapes, toque, aguante, i si continuo aguantant, veieu com es fiquen totes a tremolar, com si fos un terratrèmol, amb la X aquesta que apareix allà dalt. Si jo prenc la X, que no vaig a fer-ho perquè no vull borrar-la, però si jo prenguera la X, directament aquesta aplicació em desapareixeria. Ara que les tinc totes tremolant, altra cosa que també és molt útil és anar agrupant les aplicacions. Per què? Perquè si un usuari d'iPhone o d'iPad és tan friqui com jo, que té, podeu imaginar-vos, al voltant de 500 aplicacions al seu iPad, i a més és tan desastre com jo, per organitzar va molt bé fer-se carpetes. Jo, per exemple, en aquesta pantalla tinc una carpeta de productivitat, una altra de productivitat, una altra de productivitat, una de química per a la meva assignatura, una de mate, una altra de mate, realitat augmentada, en fi, diferents carpetes que ens serveixen per a mi, per a qualsevol usuari, per anar organitzant aquest tipus d'aplicacions. Bé, com puc crear una carpeta? Doncs és molt senzill. Jo agafo dues aplicacions que puguen tindre alguna cosa en comú, les que jo vulgui, i com les agafo? Doncs ara que les tinc tremolant, amb el dit màgic toque, aguante l'aplicació i l'arrastre damunt de l'altra aplicació. I aleshores es crea ella sola una carpeta. Fixeu-vos. I Apple, en funció de quin tipus d'aplicació hagi format aquesta carpeta, li posa un nom. En aquest cas, li ha decidit ficar-li utilitats.
És que a mi no m'agrada utilitats perquè no em dona molta idea de què hi ha dins. Molt fàcil. Com puc canviar aquest nom? Faig tab sobre amb la carpeta tremolant, encara no he deixat de tremolar, faig tab sobre la carpeta i aquí dalt veieu que hi ha una X, borra, i automàticament em salta el teclat. I jo puc modificar el nom. Correcte? Faig tab fora i s'ha acabat. Ja, però és que jo, resulta que aquesta carpeta que has creat, Enrique, a mi no m'agrada. M'he equivocat, que vull desfer-les i tornar-les abans, com estava abans. Doncs també és fàcil. Tornem a entrar dins de la carpeta, toquem l'aplicació i sense soltar l'arrastrem fora. Veieu? I automàticament la solta el dock, ja en tinc una fora, i l'agarro l'altra i faig el mateix. La solta fora i veieu, la carpeta automàticament ha desaparegut. Molt bé, Enrique. Jo crec que, és a dir, acabes d'allò explicitar en principi allò més bàsic, no? És a dir, que és moure bàsicament amb les icones, no? Atès que bona part de tots els, per no dir tots els webinars, els tenim gravats i els tindreu, lògicament, a la part de microgestió, podreu accedir, en aquest cas, a la seva consulta més tard. Per tant, no patiu si en algun moment us quedeu endarrerits perquè sempre podreu consultar, en aquest cas, el webinar que estem fent, no? Enrique, i el tema del doc funciona de la mateixa manera, imagino, no? Sí, el tema del doc, companys, perquè exacte, Miguel Àngel. El doc, diguem, per a aquells que sigueu usuaris de PC, podem dir-ho així, és com un accés directe, un accés ràpid a tot allò que utilitza més habitualment. El doc és aquesta barra d'aquí, que teniu aquí baix, i si us fixeu, n'he que ser un poc, però si us fixeu, està dividit en dues parts. Aquestes 3 aplicacions i després d'aquesta ratlla vertical que teniu aquí fins cap a l'esquerra. Aquestes 3 aplicacions que estan aquí a la dreta són les 3 últimes aplicacions que he obert. De fet, si ara obric una altra aplicació, jo què sé, aquesta, la tanque i veieu com me l'ha clavat aquí. Ha llevat l'última i ha ficat la següent. I aquesta part d'aquí de l'esquerra jo ho puc modificar. I són, jo tinc aquí, les que utilitze més habitualment. Keynote, Aula, Explain Everything, configuració, etc. Com puc modificar aquest doc? Fent tremolar les aplicacions altra vegada. Si jo vull llevar una aplicació d'ahí, amb el dit màgic, toque, aguante, fins que les aplicacions es fiquen a tremolar. I una vegada està tremolant, jo la puc agafar i endur-me-la on jo vull. Però estareu pensant, i si no la vull que en aquesta pantalla, què? Si no la vull en aquesta pantalla, l'aguante, l'arrastre cap a dreta, rastre cap a dreta o cap a esquerra, on jo vulgui, i en la pantalla que m'havies que deixar-la caure, la deixo caure i s'ha quedat ahí. De la mateixa manera, si vull que afegir una aplicació perquè de normal la utilitze molt i m'interessa que estigui al doc, què faig? Simplement, amb el dit màgic, toque, i mentre estiguen les aplicacions tremolant, aquesta aplicació la puc dur on vulgui, fins i tot la puc dur al doc. I es queda aquí. Això vol dir que al doc sempre tens aquelles apps fixes mentre vas passant les pantalles, però aquelles permanents. Per tant, que tens més assíduament o que utilitzes més assíduament, no? D'aquí, com deies tu, i que ara també ens explicarà possiblement la Mireia més endavant, que aquella que és de configuració s'acostuma a tenir sempre en el doc, no? La roda aquesta dentada, no? Que és la que probablement molt sovint fem servir i que si la tens en el doc és molt fàcil de poder-hi accedir, oi? Correcte, sí, sí. A més, Miquel Àngel, jo el dic, el doc té una quantitat d'aplicacions limitada, però hi ha aplicacions que jo de normal també gaste molt i no puc tenir aquest accés directe. Aleshores, si m'he de posar a buscar i em poso jo en la meva primera persona en totes les aplicacions i totes les carpetes que jo tinc al meu iPad, és una bogeria. Puc tardar 28 anys en trobar-la. Aleshores, què li puc fer a l'iPad? Apple, quan dissenya alguna cosa, intenta sempre que l'usuari tinga el menys temps possible per aconseguir allò que vol fer, no? Aleshores, el que fa és que pensa com millorar-te la vida. Si jo vull trobar, per exemple, jo què sé, Numbers, que no la tinc aquí, no sé on està, amb el dit màgic, si jo llisc en la pantalla cap avall, fixeu-vos del que m'apareix, un buscador.
Si jo li dic Numbers, veieu com apareix l'icona de l'aplicació Numbers i si faig tap sobre ella, automàticament me l'obri. És a dir, fixeu-vos el poc temps que tarda en obrir Numbers i si tinguera que haver-la buscat en tota la reta i d'aplicacions que tinc. Podria estar fins demà. Val? Efectivament. Per a mi això és un avantatge, molt important. Molt bé. Escolta'm, anem a veure. Una vegada tenim, en aquest cas, les icones ben organitzades, amb carpetes, mogudes, ben classificades, Mireia, em penso que llavors ja hauríem d'anar pensant en alguna qüestió que tingui a veure amb el que s'anomena el centre de control, no? Que són aquelles opcions que probablement tant amb l'iPhone com amb l'iPad acostumem a configurar o són com accessos de ràpid de configuració, oi? Exacte, exacte. El centre de control és bàsicament per accedir molt ràpidament a aquelles funcions, a aquelles configuracions i fins i tot a algunes apps que utilitzem més habitualment. Sí que el doc ens ajuda, però el centre de control també. Comparteixo pantalla. Enrique, ho sento, et faig fora. Sí, estic habituat, tranquil·la. Com podreu veure, els ADs ja tenen aquesta batalla, Crec que estic compartint ja, si no estic equivocada. Mireia, endavant, sí que es veu. Exacte. He copiat l'Enric també amb això del moviment perquè sapigueu per on estic movent-me. Al centre de control s'accedeix per la cantonada dreta superior. És a dir, el que hem de fer per aquesta cantonada, el que hem de fer és lliscar el dit des del marc negre cap a dins. Llavors ens apareixerà un seguit d'icones que ens permetrà veure i configurar diferents aspectes de l'iPad. Torno a fer-ho. Des de la punta de dalt, baixem cap avall. I per treure-ho, doncs, ho llisquem cap a dalt. Val? Què hi tenim aquí? Aquí tenim una zona que és permanent, que és aquesta, aquí dalt, i una zona que es pot personalitzar, que després us explicaré també com les podeu personalitzar, perquè la veritat és que va molt bé personalitzar-lo quan necessitem alguna cosa molt ràpidament. A les icones permanents podem tenir el mode avió, que és aquest d'aquí dalt, que ens ajuda a desactivar totes aquelles funcions inalàmbriques, Wi-Fi i Bluetooth. Tenim AirDrop, que és aquest com semicercle, com si fos que fa de color blau, que ens permet compartir documents, fotografies amb uns altres dispositius d'Apple. Podem activar i desactivar el Wi-Fi i també ho podem fer del Bluetooth. Configuracions bàsiques. Un punt clau que té el centre de control és que si tu mantens pulsat en el mig d'aquí, ens dona més opcions. Ens dona opcions de amb qui volem compartir, si només amb contactes que tinguem, de l'AirDrop, amb tothom o fins i tot tenir-ho desactivat. Podem buscar també, si mantenim pulsat sobre el Wi-Fi, a quina xarxa Wi-Fi ens volem connectar. I podem fer el mateix també amb Bluetooth. Si mantenim pulsat, doncs podem connectar-nos amb aquells dispositius que tenim amb Bluetooth. Què més tenim? Tenim el bloqueig de rotació, per si volem que la pantalla no se'ns mogui quan estem movent l'iPad amunt i avall, que ens mantingui la posició que tenim. Disculpa, Mireia, em sap greu tallar-te, però és que ara que estem així en confiança, que som 53 persones, necessito contar alguna cosa del que estàs dient. I us ho conto ràpidament perquè Mireia ho ha deixat caure així, però aquesta cosa que acaba d'explicar de la rotació de pantalla per a Mireia ha sigut un descobriment. Perquè us dic una cosa, quan ens van enjuntar a tots els ADES de la promoció 2019, estic parlant d'unes 500 persones. En Holanda, de tota Europa, Mireia va tindre la gran sort de sortir a l'escenari i fer una explicació del que per a ella era ser ADE. I va sortir en el seu iPad i va projectar. Què passa? Que quan estava a l'escenari, Mireia es va adonar que tot el públic anava ficant el cap així, de costat a costat. Per què? Perquè no havia pres el botó de bloqueig de rotació. Això com a profe a mi em passa molt. Quan surt a explicar el projecte, ves que tot el públic està així i dic, ui, què està passant? No, és que està rotant la pantalla de l'iPad, aleshores tot el món vol seguir un poc el que està passant. I ara que estem en confiança, que això només ho veuran a YouTube. Exacte, només ho estan escoltant, diguéssim, Mireia gent que està en directe i els que estaran a YouTube, està claríssim. Mireia ho va aprendre a Holanda davant de 500 persones, va ser una experiència molt interessant.
Perdona que t'haig No tallat. sabeu, és que Mireia, ho vaig fer a propòsit. Era perquè m'ho fes una mica. Bueno, continuo. Una mica de moviment. Una mica. Seguim. Continuo. També tenim aquesta lluna, que és el no molestar, que és el que ens ajuda a silenciar les notificacions i a impedir que la pantalla se'ns il·lumini. Val? Això també jo ho utilitzo molt quan estic a classe, quan estic projectant pantalla amb el projector. Quan no vull que ningú m'interrompi el que estic projectant, doncs activo el no molestar, llavors només els nens es concentren en el que veuen a la pantalla. Tenim la lluminositat i aquí que ara veieu com que estic utilitzant com un AirPlay, acostuma a sortir el tema del volum, en aquesta barra d'aquí. On veieu que posa connector dock, normalment ens surt l'opció de duplicar pantalla, que és quan tenim un Apple TV o alguna televisió que ens permet fer AirPlay, doncs aquí la buscaríem i la trobaríem. Aquest aspecte és permanent, no el podem modificar. L'interessant del centre de control és el personalitzable. Jo aquí m'hem posat 4, es poden posar bastants més. Després us ensenyaré com ho podem personalitzar. Us explico aquests 4 que tinc. Simplement, aquest és per silenciar les notificacions i desilenciar-les. Tinc aquí el temporitzador perquè quan faig activitats a l'aula, moltes vegades als alumnes els poso reptes de ara en un minut heu de dir 3 paraules de l'espai. I ràpidament vull anar a buscar el temporitzador, per tant me'n vaig al centre de control i l'activo. Hi ha 2 maneres. Si jo el clico, se m'obre l'aplicació de rellotge i se m'ha directament a temporitzador. Però hi ha una manera més ràpida. Torno a obrir el centre de control i és mantenint-lo pulsat. Si jo el mantinc pulsat, em surt directament el temporitzador. Poso a 1 minut, 2 minuts i l'inicio. Així vaig molt més ràpida en els moments que estem així amb caos a l'aula amb treballs d'equip i es fa molt més hàbil. El tercer que tinc és la càmera. Sempre estic fent fotos i vídeos de tot el que fan els meus alumnes, per tant és algo molt ràpid i quan el mantinc pulsat també em diu quina opció vull. Per tant, vaig rapidíssima. Clar, una de les primeres qüestions, perdona Mireia, pel que estic entenent, que jo crec que és important també anar-ho recordant pels que ens estan sentint, és que, esclar, una cosa és assenyalar i puntejar amb el dit i l'altra cosa és estar amb el dit molta estona en aquella icona, perquè també passen coses. És a dir, quan tu poses el dit durant molta estona, també poden passar moltes coses. D'acord? No us penseu que només és una qüestió de només fer clic o fer puntejar, sinó que quan estàs... És mantenir pulsat. Exacte, el manteniment de pulsació. Miquel Àngel, gràcies per fer aquest aspecte, Mireia, perquè estaves explicant els 4 que tu tens personalitzats per la teva classe i gust personal, però precisament el de gravació de pantalla, per aquest aspecte que ha dit el Miquel Àngel, fins i tot nosaltres, no? El fet de deixar... Aquí, Mireia, ens podries explicar aquest darrer punt i explicar on t'està amagat una prestació que els hi pot ajudar molt a tothom? I tant. El de gravació de pantalla, com diu la Marta, és aquest punt amb un cercle a l'interior i és el gravació de pantalla, que ens gravaria la pantalla de l'iPad. Si nosaltres el cliquem a sobre, ens sortiria un temporitzador de 3 segons i se'ns gravaria l'iPad. Però clar, hi ha vegades que el volem que el gravim àudio o que no el gravim àudio. Per tant, si mantenim pulsat, ens surt l'opció d'activar o desactivar el micròfon. Aquí sota l'activem i el desactivem. I llavors, una vegada activem o desactivem el micròfon, iniciaríem la gravació. Clar, molt important per tots aquells professors, i no només gairebé professors, sinó per totes aquelles persones que fins i tot estan pensant de fer algun petit tutorial al voltant del que volguessin, en aquest cas, explicar amb l'iPad, no? Per tant, molt sovint la gent, això que acabem d'explicar fins i tot no ho sap. És a dir, per tant, fixeu-vos la importància que arriba a tenir el fet no només de fer clic, sinó què passa quan tenim el dit apretat, mantenim a pulsació i, per tant, com deia la Mireia, doncs podem activar o desactivar l'àudio. I proveu-ho amb... Digues, Mireia, perdó. No, dic que jo he descobert moltes coses fent això, mantenint pulsat. Fins i tot a aplicacions que de vegades no saps que poden donar-te més opcions, mantenint pulsat sobre elles et donen les opcions que una vegada et donarien quan entres. És a dir, és molt més ràpid fer-ho d'aquesta manera. Per tant, aneu provant i segur que us sorprendrà.
Últim punt, i acabo, i Enrique ja podràs seguir. Aviam com ho fas. Com personalitzem aquest centre de control? Doncs, com ha dit Enrique, l'aplicació de configuració, la de la roda de color gris, anem a configuració. Si mirem a l'esquerra, veiem un aspecte que es diu centre de control i aquí ens surt tot el que nosaltres podem incloure. El que tenim aquí dalt, ja ho veieu, controls inclosos. Si el pretem al menys i després eliminar, l'eliminaríem, i per tornar-lo a incloure'l, ara no sé què he eliminat. Gravació de pantalla. Gravació de pantalla. Li dono el més de color verd i m'apareix altra vegada aquí. D'acord? Per tant, és ben senzill. Per tant, és ben senzill. Vull dir que és tan simple com de pujar o baixar, com si anessis amb ascensor, quins són els controls que tens amunt o avall, en principi. Exacte. I fins i tot els pots reorganitzar. És a dir, si jo vull que em surti primer el temporitzador, aquestes 3 ratlletes d'aquí em donen per moure'l amunt i avall. Llavors, si jo ara obro el centre de control, com hem dit, des de la cantonada dreta superior, com veieu, se m'han col·locat en l'ordre que jo li he dit. Petit incís, companys, o sigui, el tema per mi, el gran oblidat, no? El tema d'ajustes, settings en anglès o configuració, no? Realment, hem fet sovint la reflexió, perquè si us fixeu, Mireia, pots tornar a posar la barreta de configuració? Sisplau, gràcies, carinyo. Perquè aquí hi ha un munt de coses que no acostumem a entrar i ara Enric ens farà un viatge també, però si us fixeu, mira, Mireia, simplement clica en accessibilitat. Realment, llegint, no estem acostumats potser a llegir digitalment, però si us fixeu, explica tot fil per randa. Inclús quan tu entres a un d'ells està completament explicat, no? Per tant, si dediqueu una estoneta a entrar a configuració, t'explica cadascuna de les coses, què és, què fa. Per tant, tenim com un diccionari integrat de cadascuna de les prestacions que o desconeixem o no acostumem a fer servir. D'acord? Per tant, molt interessant el llegir aquest guiatge. Vale, Mireia, gràcies. Molt bé. Marta, a més, perdona, Miquel Àngel, no. Digues. Que a més, aquí dintre pots trobar trucos que de normal no sabries, com pugui ser aquest punt que estem gastant Mireia i jo per anar movent i detectant on estem fent tap en la pantalla, és una part d'accessibilitat que s'anomena Assistive Touch, que simplement el treu el botó d'inici a la pantalla perquè tu pugues tocar d'ahí. Aquí és on anava. On es troba? Perquè molt sovint la gent l'acaba buscant i no l'acaba trobant, no? Al final és un puntero més i quan tu fas una presentació, com estem fent nosaltres, serveix molt per a guiar, no? I com Mireia és una gran dominadora de l'accessibilitat, segur que ens pot dir com treure. Veritat, Mireia? Sí, tant. Aniríem a motricitat tocar, si no recordo malament. Sí. I aquí dalt ens sortiria Assistive Touch i l'activaríem, ara el desactivaríem, ara hauria marxat i l'activaríem i ens tornaria a aparèixer. Molt interessant si teniu estudiants, fills o petits, perquè aquí a les Assistive Touch funciona molt bé. O sigui, és una funcionalitat que dius, bueno, potser és una tonteria, però precisament avui ho havíem parlat amb els nostres col·laboradors. Si no tinguéssim aquest puntero, tampoc tindríeu una visualització de quina pestanya o quina prestació estan precisament activant. Escolteu, ja que estem aquí, Enrique, jo crec que la Mireia t'ha tirat el guant de manera molt elegant, no? Directament ens ha portat de forma com molt elegant i a més tenim una pregunta que després, si voleu, la podem contestar després de l'explicació que ens faràs sobre el tema de la gran roda dentada que és els ajustos, els settings, la configuració del que ens parlava la Marta, no? Sí, Mireia té una gran elegància en general, no? I m'ha llançat aquí. Una de les coses principals, i a més Apple en això ho té molt clar, no? Quan jo inicio per primera vegada un dispositiu Apple, el primer que em demana després de connectar-me a la Wi-Fi és qui eres. Tu que tens un dispositiu que ha creat Apple, tu qui eres? I per a que fem una idea, Apple ens identifica a través del que s'anomena ID en català, no? Què és un ID? Un ID té forma o té aspecte de correu electrònic, però no és un correu electrònic. Podem fer servir un ID com a correu electrònic? Sí, però no és un correu electrònic.
I què és això de l'IDE? Jo sempre, quan ho explico als pares dels meus alumnes, sempre els dic, mireu, la policia, Hisenda, ens identifica a través d'un número que apareix en el nostre DNI. Val? Telefònica, Vodafone, no vull fer molta publicitat, però ens identifica també a través d'un número que és el número de telèfon. Pues Apple ens identifica a través d'un ID que té format de correu electrònic. I aleshores, si jo vull toquetejar tot allò que tinc que veure amb l'ID, entraré aquí dalt. Val? Aquesta foto és modificable, el nom és el meu, evidentment, i si jo faig tap aquí al damunt, m'apareix tota la part de configuració d'identitat que té Apple de mi. Nom, telèfon, correu electrònic. Veieu? Aquest és el meu ID. Les contrasenyes que jo puga tenir, pagaments. I una cosa superimportant, que per a mi és important, és la part de subscripcions que teniu aquí. Perquè moltes vegades comprem una app o ens descarreguem una app que és gratuïta i després diguem que ens cobren mensualment una quota. Si jo vull anul·lar això, com ho puc fer? Doncs directament des d'aquí de subscripcions. Per exemple, us ensenyo. Jo estic subscrit quan carrere, a l'Apple TV. En el moment en què jo vull dir-li a Apple que no vull pagar més i que vull llevar-me aquesta subscripció, hauria d'entrar aquí i cancel·lar la subscripció. Igual que en altres aplicacions que pagues mensualment. Des d'aquí també tinc accés a l'iCloud. L'iCloud és el núvol virtual on Apple fa les còpies de seguretat de l'iPad, on guarda documents, on guarda fotos, etc. I a més, des d'ahí puc gestionar quina capacitat li queda al meu iPad i quina capacitat li queda al meu iCloud. Si jo faig tap, fixeu-vos, així puc gestionar l'emmagatzemament de l'iPad i de l'iCloud. I aquí tinc totes les aplicacions que tenen accés i que, per tant, utilitzen aquesta part del núvol. Jo puc anar llevant o posant en funció del que jo vulgui i m'interessa. Torno cap enrere perquè em queden dues parts importants. Una és la part en família, que com és un meló molt gran, Marta, jo crec que millor ho deixem per a més endavant. Però la part de buscar, quan un perd un aparell, un dispositiu, com pot ser un iPhone 12 o un iPhone 12 Pro, que està per damunt dels 1.000 euros, sua. I sua molt, perquè pagar un aparell d'aquests no és massa fàcil. Si jo el tinc vinculat i tinc activat l'opció de buscar mi iPhone o buscar mi iPad, puc detectar amb l'ID on està. Inclús fer-lo sonar fins que jo el trobe. I jo no he perdut massa temps un dispositiu d'aquestos, però sí que és de veres que en classe me'l deixen una classe, me'n vaig a l'altra, o inclús en casa a vegades tinc l'iPhone en un lloc i no el trobo, moltes vegades li dic buscar mi iPhone, el faig sonar i ja sé on està. És una eina que està ahí un poc oblidada, que és superimportant activar-la, perquè quan es perd un dispositiu va molt bé. I si tornem cap aquí, fixeu-vos aquestes parts que ja he explicat Mireia abans, com activar el mode avió, com connectar-me a una Wi-Fi, com connectar o desactivar el Bluetooth per a poder connectar diferents aparells externs a l'iPad, com poden ser els AirPods, com poden ser el Pencil, etc. I després, aquí, per a mi són dos, la part de no molestar i la part de notificacions, que són molt importants i que, a més, jo treballo molt en els meus alumnes. Per què? Perquè quan ells tenen el dispositiu en les mans, el primer que fan és tot el que estem dient aquí i després descobreixen una aplicació que s'anomena missatges. I a partir d'ahí, locura madre. Comencen a enviar-se missatges, però tot el que dona. Clar, quan estàs en casa està guai, però en algun moment de la teva vida has d'aprendre a gestionar aquesta part, que no prohibir. Nosaltres en el col·le, el nostre ADN no és no prohibir, sinó ajudar-te a gestionar-ho. Clar, com gestiono jo que m'arriben 4 o 6 missatges en classe? Doncs des de l'apartat de notificacions. Si jo entro a notificacions, puc dir-li quines aplicacions van a tindre accés a notificar-me i de quina forma. Per exemple, si jo entro a Aula, no sé, la primera, aquí m'apareix com vaig a rebre aquestes notificacions. Si la pantalla està bloquejada, si el centre de notificació que apareix quan jo llisque cap avall o amb un banner. I si permet o no permet que m'enviï notificacions. Si és una aplicació important, doncs li diré que permet, claro. Però si no és important,
li diré que no ho permet. Clar, i els alumnes ensenyant diuen, Enrique, espera un moment, tinc que fer-ho en totes, això és un poc... Bueno, doncs no cal que ho facis en totes els dies. Sí que teu programes, una bàsica, i després, des de la part de no molestar, si jo estic a classe, per molt que en una reunió o estic aquí en un webinar, no quedaria molt bé que jo estigués aquí en el webinar i vosaltres veiereu aquí aparèixer, que és el que li va passar a Mireia també a Holanda, els missatges del nòvio, els missatges de recordatoris, etc. Apareguem per aquí. Aleshores, jo què faig? Li dono l'opció no molestar i no rep ninguna notificació i a més programa de quina hora a quina hora. Llavors, si jo tinc programat que avui de 5 a 8 tinc una reunió, que pot ser aquesta, que és molt important i que no vull que ningú m'interrompa, m'ho programa. I a més, si estic en l'iPhone, puc bloquejar les trucades de qui siga i puc dir, és que igual és algo important que estan insistint, bueno, doncs, si repetís la trucada, aleshores que sí que m'entra. Val? Interessant, Enrique. Miquel Àngel i Mireia i tots els que esteu aquí. Els cicles que hem fet anteriorment en vam parlar molt de salut, no? I benestar digital. És cert que bueno, els que estem en el món aquí de formacions i jo, per exemple, el no molestar és que ara a partir de les 10 de la nit, per entrar amb el que m'ha ensenyat el Miquel Àngel Prats, no? De benestar digital i de saber desconnectar, superinteressant a l'agafar aquest hàbit també com a persona. No? Ho hem parlat molt, no ens donem compte de les hores d'inversió que tenim amb els dispositius i és una prestació que agafes aquest hàbit i automàticament sona, no? Com arriba l'hora de descansar i automàticament tu dius a quina hora vols que acabi i a quina comença. No només per classe, sinó a títol personal també és una cosa que ajuda moltíssim. De fet, no deixa de ser una qüestió bàsicament de privacitat, no? És a dir... Aquí hem arribat al punt clau, Privacitat, què diem, companys? Voleu entrar en la pestanya de privacitat i veure-ho o ho deixem també pel segon bloc i seguim amb les coses de prestacions? Enrique, Mireia, com vosaltres preferiu, A mi és que em sembla una cosa molt important. Podem fer un aspecte general de què és, si voleu, i continuem. A mi em sembla que el tema de privacitat i accessibilitat potser l'haurem de dedicar com una mena de monogràfic, si us sembla, molt més endavant, però ara estaria bé que poguéssiu fer un petit passeig perquè sí que us volem demanar a tots dos un petit, després, una petita píndola vostra, que la Marta ja us acabarà de demanar exactament el què. Exacte. Doncs si voleu, vaig jo a privacitat, per exemple. Sí. Privacitat ho tenim aquí. Perdoneu, tenim dues preguntes. Exacte, és que la primera, Miquel Àngel, va molt relacionada amb el tema que hem tret de la privacitat. La primera pregunta és amb Víctor Blanco. Víctor, gràcies per participar. I aquí va la pregunta. Si oblido la contrasenya iPad, com puc accedir a l'iPad sense haver-lo de restablir sencer? Gràcies. Què passa amb el tema de contrasenyes i amb el tema de la privacitat en aquest sentit? Enrique i Mireia, tota vostra. No tinc bones notícies. Apple en això, i crec que ho fa molt bé, és innegociable. L'iPad és teu i sols tens accés tu. I a més, tu dones accés a allò que tu vulguis a qui tu vulguis. I per tant, la barrera principal per a que això siga és la contrasenya. Si l'oblides, tenim un problema. No hi ha opció. O almenys jo no la conec. A no ser que siga, obri un parèntesis, la contrasenya del teu fill o la contrasenya d'un alumne i, per tant, aquest iPad o aquest dispositiu estiga gestionat en la part en família o estiga gestionat pel centre en un MDM, etc. Ahí sí, tenien opcions. Però en el teu personal, jo no en conec. Jo no sé si Mireia en coneix alguna, però si tens la contrasenya... És més, si no saps la contrasenya i formateges l'iPad, el primer que el demana és el teu ID d'Apple. Si no el saps, aquest iPad serveix per a tallar pernil o per a fer els entrepans dels xiquets. No serveix per a res més. Està bé que ho hagueu remarcat perquè molt sovint ens trobem amb alguns usuaris que tenen aquestes dificultats i la importància de les contrasenyes, les claus secretes, s'han de tenir ben emmagatzemades, s'han de saber utilitzar i, per tant, això és un dels essencials. Miquel Àngel, si els sembla com a consell, a banda d'utilitzar el còdic, per a mi
l'empremta, o en aquest cas el Face ID, per a mi és vital per això. Perquè si oblide la contrasenya, el que no vaig oblidar mai és el dit a casa, o la cara. Està clar, està clar. Està clar. Escolteu, la segona, Marta ens preguntava, diu, en el no molestar, que és el que heu acabat de fer, diu, com se selecciona excepciones o contactos? Hi ha possibilitat? Sí, quan tu... Només a trucades. Quan tu vens així a trucades, tens opció a tothom, ningú, o en contactes, i tu selecciones els contactes amb la parella, amb la mare, amb el pare, etc. Els més importants i poc més. Només a trucades, eh? Només a trucades, eh? Només a trucades. Doncs escolteu, sense més dilació, feu aquest petit passeig, si us plau, del que dèiem de la privacitat. Vale. Ja passarem als trucs que havíeu preparat personalment. Privacitat. Mireu, privacitat. Apple, estàvem comentant, no? No viu, o el seu negoci no està en les dades, no està en vendre allò que fem. Per tant, aquí ho té molt clar. I per ADN de la companyia diu, fins aquí, l'iPad és teu i tu manes. Aleshores, tu li dones accés a allò que tu vulguis a les aplicacions que tingues descarregades. Per exemple, una d'elles és la localització. Jo permet que les aplicacions que tinc a l'iPad em localitzen, és a dir, sàpiguen on estic o no. Si li dic que sí, si jo obri l'aplicació sabrà on estic. Totes les aplicacions. Val? Després, si jo entre en algunes d'elles, tinc altres opcions. Per exemple, si jo entre, jo què sé, fotos, que és la típica, aquí tinc quines aplicacions externes poden accedir a les meves fotos. I a més, donar-li permís per a fer més o menys. Val? Jo tinc aquí unes quantes aplicacions que per a funcionar necessiten accedir a fotos. I jo li puc dir, per exemple, fotos que jo li he dit que sí, vaig a fer tab per a veure les opcions, fotos seleccionades per mi, a totes les fotos o a cap foto. Això, deixat caure així, pot resultar no molt important, però, i jo com a professor ho gasto en els meus alumnes de segon de l'ESO, jo faig una tutoria expressa per a parlar d'això. Per què? Perquè els alumnes no es paren a mirar i a llegir les opcions de privacitat de cada aplicació. Aleshores, jo el que faig, i us ho conto ràpidament, els deixo un dia que porten el mòbil a classe, els dono una clau wifi específica per a aquest moment i els dic, vos deixo que es descarregueu l'aplicació que vulgueu i que avui no tinc ganes de donar classe a jugar o a fer el que vulgueu. Què fan ells? Ràpidament es descarreguen. Ara, l'última vegada que vaig fer va ser amb l'aplicació d'Among Us, l'any passat va ser, bueno, i TikTok també n'hi ha alguna, l'any passat, en fi, vàries, no? I quan ja ho han fet, el que faig és obrir el seu, diguem, aquesta aplicació en la pantalla i llegim a què li han donat permís. I es queden molt, molt, molt flipats. Per exemple, hi ha un antivirus per ahí que per a funcionar el demana accés a la càmera. Per a què vol un antivirus un accés a la càmera? Un accés a la teva localització. I llavors comencem el debat. Per a què necessita un antivirus saber on estic? Per a què un antivirus necessita saber els meus contactes? Aleshores, a partir d'ahí apareix una reflexió molt interessant i ho dic, ho faig en xavals de segon de l'ESO i si ho feren xavals de segon de batxiller també funcionaria i la reflexió seria molt més profunda. Aniria molt enllestit i molt en línia en aquesta identitat digital que ho heu parlat segur en algun webinar, etcètera. Molt bé, escolteu... Sobretot jo remarco més, Miquel Àngel, perdona, i seré molt breu, el tema d'educar-nos els que tenim també fills petits o no tan petits, de no activar les localitzacions en segons quins jocs. Això pot provocar, o sigui, és un hàbit de tenir molt, molt present amb el tema de la privacitat. Però, bueno, hem parlat amb altres seminaris que també trobareu a la pàgina web. Si estiguin més interessats en aquest aspecte, els podeu revisar, d'acord? Escolta, Miquel Àngel, què et sembla si els demanem? Jo crec que se'ls ha de demanar quin és el seu tip and trick dels ADES, el de la Mireia. Jo tinc moltes ganes de saber el de la Mireia, perquè l'Enrique aquí és tremendo, no? I jo tinc ganes de saber el seu tip. L'Enrique xerra i xerra. Ja us ho he dit, que si no m'he... Mireia, explica'ns exactament quin és el teu ús
diguéssim, com secret, el truc que acostumes a utilitzar, no? El petit recurs, el petit flux que acostumes a utilitzar i que puguem compartir amb la resta d'usuaris que acostumes a utilitzar més? Doncs l'aplicació que a mi em va fantàstica i és la primera que jo quan arribo a l'escola és la que em miro, és recordatoris. Recordatoris em salva la vida. Jo sempre, m'arriben mails, m'arriben notificacions dels pares o coses que em diu la cap d'estudis o la directora de l'escola i a vegades que són tantes coses que al final no te'n recordes si no te les acabes anotant en algun lloc. I recordatoris fa molt bé aquesta feina. Us l'ensenyo una mica per sobre. És aquesta d'aquí, que té els 3 punts i les ratlles horitzontals. I aquí el que podem veure són, ja podeu veure que tinc un bon llistat de coses a fer. El que podem veure aquí són els recordatoris que jo tinc apuntats, els que hauria de fer avui, els que tinc programats, i aquí el llistat total. La qüestió bàsica és, primer de tot, és saber aquí que posa nous recordatoris quan crearíem un recordatori nou. Si nosaltres cliquem, ens apareix un cercle on després podem clicar per saber que l'hem completat o deixar-lo en blanc si no l'hem completat. I, per exemple, trucar família, per exemple. Quan jo he escrit en el recordatori, si us hi fixeu al teclat, m'apareixen diferents icones. A la que sembla, de fet és un calendari i un rellotge, li puc dir quan ho he de fer, és a dir, si avui, demà, aquesta setmana, o dir-li una data i hora específica, i si he de recordar algun lloc en específic. Jo no acostumo a utilitzar aquest lloc perquè sempre són coses de l'escola, per tant, sí que utilitzo el tema de la data i hora, però la localització no. També, si veieu que... Aviam si torno a entrar. Aquí a la dreta em surt una I. Si li dono, em surten dues coses que no em sortien a l'inici quan tenia el teclat. Una és la prioritat, és a dir, per exemple, si mireu aquí dalt, tinc una que és fill out tutories, és prioritat màxima, té 3 exclamacions, és que l'he de fer cada setmana i és prioritat fer-ho cada dilluns. I torno a entrar en aquesta perquè veieu més. I la llista. Això és un punt més que jo he acabat fent al final, perquè al final les tenia totes en una llista i al final vaig dir, no, necessito dividir-les per, en aquest cas, per mestres, per assignatura, per temes, i llavors vaig crear-me diferents llistes. Si us hi fixeu aquí al costat de nou recordatori, posa afegir llista. Crearíem una llista, li posaríem el títol, quart, per exemple, li puc canviar el color que jo vulgui i li clico a fet. Llavors, automàticament... Són categories de tasques i de recordatoris, entenc, no? Exacte. És dividir els recordatoris que jo tinc en les diferents àrees i conforme s'estan fent, us ensenyo una. Per exemple, hauré fet i hauré trucat a la família, doncs li dono el cercle i automàticament es torna de color verd i se m'elimina. I així van passant totes les tasques que jo ja he completat. Clar, estic entenent, Mireia, que lògicament si fas servir el tema recordatoris, entenent en aquest cas l'ecosistema, en aquest cas Apple, vol dir que quan estàs davant del MacBook també et surten els recordatoris i per tant també hi pots accedir. I per tant en tot moment el flux de treball, fixeu-vos, és continu. Està sincronitzat i si algun dia m'he deixat l'iPad a casa no hi ha problema perquè obro el Mac i els recordatoris estan sincronitzats amb els que ja tenia a l'iPad. I el mateix passa amb l'iPhone si l'Apple ID que tenim és el mateix, correcte. Exacte. Efectivament. Molt bé. També m'agradaria dir una coseta més, aviam si us pot ajudar. Hi ha vegades que fem una tasca a la vegada. M'ho has enganxat una mica. Hi ha vegades que fem servir més d'una aplicació a la vegada i ens és útil poder tenir les dues al mateix temps. Enric ens ha ensenyat el doc, jo ara aquí no el tinc, però si llisquem el dit des de la part baixa de la pantalla, i ho faig bé, ens apareix. I ens apareixen totes aquelles aplicacions que Enric ens ha fet col·locar que eren importants
I, per tant, hi ha vegades que a mi m'envien mails i hi ha un llistat de coses a fer i jo dic, ostres, les he d'escriure als recordatoris, si no, no les faré. I en comptes d'anar apretant el botó d'inici 2 vegades, anar a mail, tornar a entrar a recordatoris i tota la pesca igual, jo estic a recordatoris, pujo, si em surt a mi avui, ara, el doc. Important el que hem dit abans, mantenir impulsat l'aplicació que volem compartir pantalla amb recordatoris i l'arrastrem a la dreta. I d'aquesta manera tenim recordatoris i mails i jo puc anar mirant el mail que tinc i anar apuntant els recordatoris que em fa falta. Això se li diu split view. Fantàstic Quan he recurs. acabat... Digues, Marta. Fantàstic recurs a l'hora de gestionar el temps, no? Que els docents sempre diem, Correcte, no? exacte. I una vegada hem acabat, com veieu aquí al mig hi ha com una barreta de color gris, simplement arrastro l'aplicació que no vull cap a la dreta i se'n va. Clar, això et permet ser, diguéssim, el doble de productiu, no? És a dir, perquè et permet mirar i, per tant, treballar, diguéssim, a doble pantalla, no? És a dir, compartir la pantalla tenint 2 aplicacions alhora i, per tant, fins i tot compartir d'un cantó cap a l'altre, no? Correcte, i això es pot fer amb gairebé totes les aplicacions que ens dona l'iPad. Enrique. Molt bé. Escolta, Enrique, ara... M'ha de sorprendre ara amb el seu tipus. Bueno, m'has de fer la via, perquè la Mireia ho ha deixat molt alt. Aviam... Bueno, jo, Miquel Àngel, ho tinc molt clar. Saps el que passa? Jo soc conscient dels meus defectes. I un dels meus defectes és que sóc un poc gos. Em costa ficar-me a fer feina, no? I recordatoris em va molt bé, però allò de tindre que obrir el teclat, començar a apuntar, per a mi és morir. I recurrisc a la meva nòvia virtual, que és Siri. Aleshores, jo, moltes vegades, jo estic de ma casa al col·le, ven a ser 40 minuts de cotxe, anar i tornar. A la teva majordoma seria, no? El majordom. El majordom que has llançat al principi, no? Aleshores, per a mi Siri és vital. I li dic, oye, Siri, recorda'm que demà a les 8 del matí he de fer, i Siri m'ho recorda, m'ho apunta en recordatoris, i jo les mans al volant. Oye, Siri, moltes vegades també aquests 40 minuts, s'acaba d'activar l'Oye Siri, aquests 40 minuts que estic en el cotxe, que estic a la meua, escoltant la ràdio i demés, és el meu moment creatiu. Ahí comencen a ocórrer-se un munt de projectes, un munt d'activitats, però si no les deixen registrades en algun lloc, tinc la memòria molt curteta. Aleshores li dic, oye, Siri, activa notes de voz. M'activa notes de voz, em gravo un àudio descrivint aquesta activitat i la tinc ahí, al calaix. I quan aplega al col·le o quan aplega el de vesprada a casa i tal, i vull recordar el que ha passat, doncs tire d'ell. Aleshores, per a mi, oye, Siri, em salva la vida. Em salva la vida. I igual que Mireia ha fet ahir un bonus track, jo vaig a fer un altre, si et sembla. Tinc temps? Em sap dir tu, però aquí hi ha un reclam. Fes el teu primer per no trencar una miqueta la dinàmica, però ens reclamen una miqueta, Víctor, gràcies, si la Mireia podria fer una altra vegada com es posa les 2 pantalles. Deixem un minut a Enrique per acabar el seu i li tornaré a donar la veu a la Mireia, d'acord? Jo sé que Mireia no és com jo, però si algú vol que ho fas allò, jo també sé fer-ho, eh? Però no, li ho deixarem a Mireia, Moment de Mireia. El que us dia, i va un poc enllestit en el que he explicat al principi de les pantalles d'inici. Jo tinc la sort, perquè és una sort, de ser del València. A mi soc del València, és així. I aquí en València tenim un periòdic que s'anomena Superdeporte, que està molt, igual allà en Catalunya que teniu l'esport per al Barça o el Mundo Deportivo, aquí en València el Superdeporte és del València. I jo tots els dies, quan m'alce, o abans de digitar-me, intento veure les notícies que diu Superdeporte del meu equip. Com ho puc fer? Entro a Safari, busco la pàgina web i llisc. Però, com he dit abans, Apple intenta que la meva experiència d'usuari sigui el més ràpida possible. Aleshores, què faig? Fixeu-vos, si jo entro a Safari, i aquesta és la pàgina de Superdeporte, el que puc fer és, fixeu-vos, aquí. Veieu aquesta fletxeta d'aquí, de compartir? Si jo prenc aquí, una de les opcions
que apareix és afegir a la pantalla d'inici. Si jo l'afegisc a la pantalla d'inici, em dona una icona, un nom, jo li dic afegir, i voilà, m'apareix com si fos una aplicació directament a la meva pantalla. I funciona com qualsevol aplicació. La puc moure, la puc deixar al dock, puc fer allà el que vull, puc crear carpetes. Aleshores, per a jo llegir les notícies del meu equip, no cal entrar a Safari, tal. Simplement prenc sobre aquest accés directe i se m'obri Safari i se m'obri la pàgina. Jo això ho podria fer en Superdeporte, ho podria fer en la pàgina del Departament d'Educació, amb el que jo vulgui. Jo crec que aquesta, Enrique, és de les més bones, dels més bons... Tu t'ha agradat, eh? La tenia guardada. La tenia guardada, aquesta. Aquesta és un as sota la màniga, que diuen. Total. Totalment. Sempre en teniu una. Mireia, ens expliques un altre cop, si us plau, com dividir pantalla i tanquem ja... Torno ràpid. Sí, recordarem una miqueta el que farem a la propera, abans de tancar. Sí. Mentre la Mireia es prepara, penseu, no? Aquí el que deia el Miquel Àngel, el poder efectivitzar el temps de productivitat, per mi és una de les prestacions que més utilitzes. El prendre notes amb una videoconferència al costat, revisar calendari i prendre els recordatoris pertinents. Endavant, Mireia. Gràcies. Doncs obrim l'aplicació, una de les aplicacions que volem treballar. Amb el dit llisquem des de la part inferior de la pantalla perquè ens aparegui el dock. Mantenim pulsat l'aplicació, la segona aplicació amb la qual volem treballar i l'arrastrem cap a la dreta fins que ens aparegui com que la primera aplicació se'ns està movent. Llavors deixem anar el dit i ja se'ns queda la pantalla compartida. A més, Mireia, pots canviar el tamany. No sé si ho sabies. Correcte, exacte. Sí que ho sabia, sí. Ho sabia. Com podeu observar, diguéssim, els ADs ja tenen aquesta... I, a més, pots tenir més d'una pantalla al costat oberta i anar movent-te. Per exemple, jo puc tenir el mail, mapes, totes les que vulgueu, i podeu anar jugant sense necessitat, com deia la Mireia, d'anar obrint i tancant. Podeu tenir una i al costat puc tenir 4 o 5 que estigui treballant amb elles i les necessito per editar qualsevol cosa. Jo ho sento amb l'ànima, però ara mateix entre la icona del Safari i el split view de la Mireia, m'heu enamorat tots dos, o sigui que un a un. No votem, no votem. Exacte. Escolteu, només com a resum i com a conclusió, molt ràpida per cedir la paraula a la Marta, si personalitzem i d'alguna manera ens ajuda a entendre com funcionen aquests fluxos, cada cop serem més productius. Per tant, en aquest sentit, dedicarem esforços a poder anar fent aquests passets com per anar traient i dominant. Com us deia, com que lògicament disposareu d'aquests webinars en la web de microgestió i podreu, lògicament, en aquest sentit, accedir sense cap mena de problema. Per tant, dit això, Marta... Hi ha més preguntes, em sap greu perquè és l'hora, perquè preguntaven si la llista de recordatorios la pots compartir amb una altra persona. Sí que pot, sí. Evidentment. La pots compartir sempre amb la icona que tens d'exportar i pots escollir aquí i de la manera que... La llista de la compra en ma casa està compartida amb la meva dona, ja anem apuntant les dos. Nois, volíem ser molt pulcres amb l'hora. Sí que és cert que dona molt més de sí. Tenim una altra continuïtat del que hem començat avui. És una qüestió, avui volíem començar amb això, amb els petits aspectes que poden ajudar-te a personalitzar. Són concrets i són molt petits, però veureu que un cop t'alfabetitzes, sovint què ens passa? Que no coneixem això, com deia el Miquel Àngel, no? Si no deixo el dit prem, no veig les prestacions que té. I sovint aquesta manca d'alfabetització fa que no utilitzem l'iPad com aquest assistent personal que estem buscant, d'acord? Només dir-vos que el proper seminari, que també ens acompanyaran l'Enrique i la Mireia, i aquí ja podem passar, tal com hem vist, Miquel Àngel, a fer Battlemania, a veure qui podem votar. Sí que ens dedicarem a qüestions més de col·laboració i de gestió, com seria una miqueta Safari, que ens dona per una sessió sencera. Parlarem de calendari, parlarem de mails, parlarem de FaceTime, de Message i de tots els altres aspectes
que acaben d'engrandir l'ecosistema d'Apple en aquest sentit amb l'iPad, d'acord? Però recordeu que sempre ho farem des de zero, és a dir, amb aquesta intenció, sobretot d'ajudar en aquest sentit a crear comunitat i partint, per tant, d'aquells usuaris que, sobretot, voleu perdre la por i que teniu un iPad o un iPhone com per poder, en aquest sentit, treure-li el màxim profit. Inclús, com deia Enrique, les actualitzacions d'Apple fa que sovint un usuari sempre en aquest tipus de sessions i de repàs pugui descobrir algun truc nou que pot optimitzar, d'acord? Llavors, companys, Enrique, Mireia, voleu acomiadar-vos, dir alguna coseta així que representa l'iPad en el vostre dia com a docent, a conclusió? Posar-li nota o... Jo, molt agraït a Microgestió, a vosaltres dos i altra vegada, a tots aquells que estan escoltant-nos. Espero que hagi sigut divertit i que sobretot hagin après alguna cosa que fa hora i mitja no sapien. I Marta, per a mi, l'iPad Wii és com pugui ser per a un profe de fa 40 anys el clarió i la pissarra. És a dir, sense això jo no puc anar a classe. I quan diem un profe, diem qualsevol tipus de persona ja. Després de la pandèmia, les competències digitals, la cosa va per aquí. Al final es converteix com en una extensió del nostre braç, no? Al final sempre tenim un iPad i sempre ens dona sempre té solucions de gairebé tot i és important tenir-lo i sobretot saber-lo utilitzar i aquests webinars que ens esteu donant l'oportunitat de participar amb vosaltres ens donen aquesta informació i tirar endavant i perdre la por. Perdre la por i provar-ho. Doncs, Enrique, Mireia, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Marta. Moltíssimes gràcies. Ens veiem en breu. Recordeu que aquest primer monogràfic de l'iPad té una segona part, ja us avisarem a través de les xarxes. Inclús a tots els que us heu inscrit us farem arribar la convocatòria, inclús el link que ens preguntava una companya també si podríem revisar el visionat del que hem fet avui. Sempre els pengem al canal de YouTube de Microgestió, així que revisable tantes vegades com vulgueu. Si ens voleu fer arribar propostes a través de Twitter d'aspectes que també us interessaria tractar, a nosaltres també ens va molt bé per incloure-ho, no? Quan definim quins continguts o quins aspectes volem ensenyar. Així que moltíssimes gràcies a tots per l'atenció. Ens hem passat una miqueta de temps, però penso que ha valgut la pena. Anem bé. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, Miquel Àngel. Ens veiem aviat al proper. No us oblideu el tiquet, ok? Adéu, adéu.